Garay per a Parejo, desplaça per a Montoya, Montoya per a Garay, Garay per a Parejo, tot triangulat de la dreta, este toc que sobre la incorporació de Montoya, Montoya la veu llarga per a Rodrigo, Rodrigo de patrocinat per Ferto, concessionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. Juan Pichón ho passava el València! Des de la banda dreta una triangulació! Acaba la centrada de Rodrigo, que torna a aparèixer en zona de no ningú, en una porta espai temporal, que sols, de la qual ell sols sembla tindre la clau per a posar amb el cap el valor sobre l'eixida de Kepa Arrizabalaga i fer el 3-1 i donar oxigen quan més falta feia. Atenció que se passa de taló, el València que marca, València 3, Rodrigo 1. Atenció ara que la va posar el València, Rodrigo no arriba, ja s'avisa la xicoteta, la avisa darrere, la trau, la pilotada de Rodrigo, la defensa del València i Bilbao, marca el València, marca Rodrigo, València Rodrigo 3, Atlètic 1.